és un problema per a la societat. Si ella diu que no, significa no, i has de respectar la seva decisió. Les dones són persones com tu i com jo. Escolta l'advertència, millor sense violència. Si tens algun problema ho podem parlar, però amb violència no solucionaràs. Millor sense violència. Amb violència no. Acabem amb els problemes en casa, el lema no volem violència, només convivència. Entre papallones que volien volar, ara ja no poden, es van assassinar. Aquesta societat encara molt ha de canviar, així que ja sap, deixa-les volar. Ningú s'ha de callar, ben fort hem de cridar, haurem de fer un pacte en contra del maltracte. Millor sense violència. Amb violència no. A ningú has de dir mai com s'ha de comportar, com anar vestida o a qui ha d'estimar. Dones científiques, dones artistes, dones futbolistes, astronautes o pianistes. Si no saps el poble, que ningú t'ha de dir res, que ningú t'hi va vergonya de lluitar que mereix. Tots som iguals i a la vegada diferents, per això fem este rap per defendre els seus drets. Les dones són persones com tu i com jo. Escolta l'advertència.